comencem el tercer bloc, que és el de procés nacional. Com us hem dit, creiem en aquesta ocasió si necessari i oportú posar aquest punt en el debat, encara que sigui nacional i les eleccions són municipals. Entenem que hi ha grups que ho vinculen, candidatures que ho vinculen, d'altres que no. Serà interessant veure com ho veu cadascú. Tornem a donar els dos minuts d'intervenció inicial, començant en aquest cas de major a menor, pel candidat de Convergència i Unió, Antoni Viernes. Aviam, estem en un moment històric i realment ens l'estem jugant com a país, però també com a ciutat, perquè al final la sort de Berga i la sort de Catalunya van lligades. Si Catalunya va bé, Berga també aniran bé. Si Catalunya perd aquesta batalla, en rebem les conseqüències tots. No? És a dir, que certament ara toca també implicar-se en el procés. Els perquès són obvis, no? No podem estar en un estat que ens maltracta políticament, econòmicament, financerament, culturalment, i que a més ens tracta com a ciutadans menors d'edat, que no podem decidir per nosaltres mateixos. Però jo penso que potser més estimulant que trencar amb aquestes cadenes i aquestes servituds és la perspectiva de poder construir un país nou i no des de zero, però gairebé, és a dir, adaptat al segle XXI, que són ocasions que rarament es tenen si no és en un procés com el que estem vivint ara. Per tant, si això és així, què ens toca fer des dels ajuntaments? Fer costat al govern, al president i a la societat en aquest procés i sabent que a més de catalans i amb l'interès que tenim per al nostre propi país que sigui lliure i de progrés, com a municipalistes també hi tenim un interès directe, perquè és que en el sistema polític administratiu espanyol el del govern local queda molt maltractat, és molt un model antic. Si fem un estat nou, podrem fer un nou model de govern local en el qual els ajuntaments no siguin subsidiaris, sinó que tinguin un pes molt polític molt important i tinguin molt més recursos. Com que segur que els propers mesos seran molt intensos, el que ens comprometem des de Convergència i Unió és que, tal com ha fet el govern els darrers 8 anys d'estar a primera fila d'aquest combat, també el futur govern de Convergència i Unió, si és el cas, estarem en les mateixes tessitures. Moltes gràcies. Torn per la candidata del PSC. Mireu, jo penso també com el company, que és el moment històric més important que estem vivint. Però mirant Europa, jo miro Europa, jo veig la Unió Europea com la unificació de tota una sèrie de països creixent i fent una via impressionant. Que nosaltres, els catalans, ens hem d'encaixar ja amb força i amb potència, que el nostre país ha de buscar el millor encaix, per descomptat, allà m'hi trobareu. Però són eleccions municipals. Estic parlant de l'Ajuntament, és un govern municipal. Aquest debat de com s'encaixa el nostre país dins d'Europa, que és el que a mi m'apassiona i em dona vertigen del creixement i la potència, en un moment d'unificació, que tot creix i s'unifica, jo vull anar cap aquí. Són eleccions municipals, és un debat del Parlament, és política d'Estat. A mi em toca governar, a mi em toca preocupar-me pels carrers, ciutadans, pel dia a dia. Si a mi em dieu qui pagarà les pensions després, si a mi em dieu què passarà amb la seguretat social i amb tot el sistema sanitari que tenim avui, potser sí. Però si ve o no la independència, que ens trobi amb feina, que ens trobi ben engegats. El que no pot ser és que en aquests moments no triem pels propers 4 anys polítics per governar aquest moment, aquesta ciutat. Perquè quan hi hagin eleccions al Parlament, que triarem a l'alcalde nou? No, parlarem d'unes altres coses. És ara que hem de triar molt bé el que volem. Un ajuntament nou, obert, n'estem parlant de projectes de futur de ciutat. No veig jo que sigui el moment per parlar d'això. Hi ha idees de Confucio, el filòsof xinès, sabeu que em vaig llicenciar primer en filosofia. Això crea conflicte, això crea trencaments. Tot el que porti pau, progrés i feina, en trobareu la primera. Però no acabo d'entendre què passarà l'endemà. Per això jo estic aquí i defenso les meves idees, que són treballar per veure. I no ho veig clar, no ho veig clar, i així ho dic. I ja està.
torn per la candidata de la CUP, Montse Bacurs. Per la CUP és àmpliament sabut que nosaltres treballem per l'alliberament nacional i social dels Països Catalans. Per tant, i com ja he dit també en la introducció, el municipi per nosaltres és la peça clau i estratègica d'aquest revulsiu que ha de portar també doncs, els Països Catalans a la consecució del seu alliberament. Per nosaltres sí que entenem les eleccions municipals properes no com una passa més per la consecució dels objectius comuns, sinó també com a part del procés d'alliberament aquest que comentem. Per alguns, i ara parlem aquí de procés nacional i també ho hem reiterat moltes vegades, però hi torno per si un cas, parlem de procés nacional, però per nosaltres el procés nacional és aquell que marca els Països Catalans. Per tant, un procés nacional que només contempli una unitat territorial espanyola, que és la comunitat autònoma, per nosaltres no n'hi ha prou. Evidentment estarem treballant per el referèndum, estarem treballant pel que convingui a nivell de Principat, però l'any demà continuarem treballant perquè fins que no s'aconsegueixi això nosaltres no ens quedarem tranquils ni en tenim prou. Per nosaltres tot procés d'alliberament té un sentit, però només des d'una perspectiva doncs, de la majoria social. Construïm el país des de baix, que és el que nosaltres proposem, i proposem una independència també, però una independència per canviar-ho absolutament tot, per canviar les estructures financeres, per canviar les estructures polítiques, per canviar les estructures econòmiques, per canviar les estructures del capital que ens sotmeten també. Les eleccions municipals, és cert, les properes són un marc ineludible per construir des del carrer i des de baix i també des dels municipis el país que volem, i cal omplir aquest país de projectes d'unitat popular, ja no només des de la CUP, sinó també des d'altres àmbits i espais. No volem ser tampoc l'avantsala d'una nova claudicació a Espanya, ni tampoc d'una nova transició que ens porti a una firma d'una nova Constitució que ens porti 30 anys més de jou amb Espanya, i per tant doncs, nosaltres bàsicament volem construir uns Països Catalans lliures, i ho farem també des dels municipis perquè considerem que és la primera instància per l'alliberament. Municipis lliures, país lliure. Res més. Torn per la candidata d'Esquerra Republicana. Sí, des d'Esquerra Republicana doncs, tenim clar que dels nous ajuntaments, d'aquests ajuntaments que sortiran ara el 24 de maig, n'ha de néixer la República Catalana. Si tenim ganes de canviar la ciutat, si tenim ganes i això és indestriable, si tenim ganes de canviar la ciutat, hem de ser capaços de canviar el país. I per tant, ara el 24 és el començament d'aquesta nova realitat que continuarem el 27 de setembre i que serà posar les bases per un nou país que ha de ser més just, que ha de ser més cohesionat i que ha de donar les oportunitats a tothom de tenir una realitat molt més agradable i que això que deia de la feina i doncs que tot ho puguem revertir en aquest sentit. Ho hem d'aconseguir i aquest és el repte. I per això ara aquest 24 creiem que és indestriable del 27 de setembre. Els nous ajuntaments són els que ens hauran de posar el nou país en marxa, són els primers que han de treballar al costat dels ciutadans per canviar aquesta realitat i això és immediat i jo crec que ho tenim a tocar. El que passa és que hi hem de posar tots l'esforç i aquest 24 de maig no fallar, votar les candidatures que hem recolzat doncs, tot aquest procés i tirar endavant. Perfecte. Torn pel candidat d'Iniciativa. No, recordar, no sé si tot ho sabeu, Iniciativa està a l'Associació de Municipis per la Independència, això que quedi clar. Partint d'aquesta base estem pel dret a decidir, però a decidir-ho tot. I decidir-ho entre tots, no entre uns quants. I és així. Vull dir, una carta, un xec en blanc, no cal donar-li a ningú. Aleshores, de la forma que s'està portant, bueno, doncs ens sembla que hi ha d'altres maneres de fer. És simple. I jo tinc clar, però és el meu pensament, que plebiscitàries són plebiscitàries i municipals són municipals. Cadascú que pensi el que vulgui. I jo em presento perquè vull millorar Berga. Que Berga vol ser independent i està en el procés. Endavant, és la voluntat del poble. No seré jo qui em posi en contra d'això. Segur que no. Però ho faré des d'un altre àmbit. I és com m'agrada fer-ho, i és com crec que es té que fer. Inclús des d'Iniciativa hi ha un debat prou enriquidor. De gent que és independentista totalment, de gent que és federalista i de gent que està indecisa. Ja arribarem al punt de... Ja arribarem a marcar una línia. Ja arribarem. Poder d'altres han sigut més hàbils,
ja dic que jo l'amplitud de mires de la resta l'admiro, i la rapidesa amb què solucionen tot també l'admiro. Nosaltres intentem parlar-ho entre tots, entre la formació que som. Aleshores, ens porta un temps, res més, ja marcarem la línia quan toqui. Perfecte, fetes les intervencions inicials, i disculpeu per l'intermig, però és que els hi havíem de donar aigua, perquè aquí amb els focus no comptàvem amb tanta deshidratació, la veritat. Fetes aquestes intervencions inicials, ja és el de debat obert, el que vulgui pot començar, amb les idees que li hagi suggerit l'altre o amb el que li hagi quedat per dir. Bueno, jo, doncs començo jo. Referent a tu, Rosalia, de nou. El tema de la Unió Europea, és a dir, per nosaltres és altament preocupant, vull dir que vulguem construir estructures també a nivell europeu que han portat, diguem-ne, un declivi absolut a les nacions d'Europa, als pobles d'aquesta Unió Europea, que a més es basa en unes... que, es basen en unes polítiques, diguem-ne, econòmiques i financeres que no dicten, que sí, que dicten els mercats i que no dicten els pobles d'aquesta Europa. Nosaltres advoquem, i ho tenim molt clar, per una Europa dels pobles lliures i per una Europa on tothom pugui decidir clarament on si vol o no vol formar part d'aquesta Europa, quin és el seu país, quina és la seva presa de decisions des dels municipis, des dels estats o des dels països o des d'on sigui. Des d'Europa precisament venen marcades moltes d'aquestes polítiques d'austeritat o que s'anomenen d'austeritat que impliquen directament la pobresa, sobretot en el marc laboral dels treballadors i treballadores dels països de la Unió Europea, que a més ens té segrestats, i vull dir, a nivell econòmic, i només cal veure el cas grec, i per tant, vull dir, nosaltres tenim molt clar que la Unió Europea, tal com està concebuda a dia d'avui, és absolutament un marc contrari als nostres interessos com a classe popular. Res més, això perquè era l'apunt que volia dir respecte a aquesta qüestió. És que el món està estructurat de tal manera en què hi ha blocs que s'estan unificant, com era el cas d'Amèrica del Sud, del Nord, Europa. És important tota la Unió Europea des del punt en què s'unifica i mai, la primera premissa que va tenir la Unió Europea, mai Europa havia tingut tants anys de pau, mai. Que va començar per l'àrea d'economia, d'acord, però la premissa d'Europa sempre, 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 quan els demanen tots els diputats que estan treballant allà, diuen aquí volem pau, i això és el que s'està aconseguint. Agrupar tot aquest territori amb una unió que ha començat per la moneda és una mica anar d'aquella manera, perquè podem tenir un estat com tinguem, però unificar la moneda primer, que hem d'anar, és per unificar absolutament tot, tot. Totes les relacions laborals, tot, s'ha de construir. Llavors a mi m'apassiona bastant més la construcció d'Europa i un encaix competent dins d'Europa, una unificació fiscal, laboral, que ja jo pugui i vulgui dir la meva, que no quedar-me absolutament al marge. És que no ho veig. És aquí que sí, hem construït una Europa amb un euro. Hem ficat a l'euro, que és la part més difícil. Ara hem d'anar per totes les estructures i allà hem de participar. Políticament es pot fer i jo penso que és molt important. És que marxem una mica el tema, però jo no voldria deixar de dir que Europa és una història d'èxit en totes les seves mancances, que sovint tenen a veure amb els estatismes, precisament, no en l'avançament en l'ideal d'integració. Europa ha donat pau i ha donat benestar. Si més no, ho ha donat infinitament més que no pas els altres experiments que s'han fet al món. És a dir, les repúbliques populars ja hem vist com han acabat. Europa és un invent perfectible i que amb més democràcia, amb més integració i amb més patriotisme europeu, jo crec que és el nostre futur no només inevitable, sinó desitjable. Ara sí, com a catalans, amb estat propi. Sí, jo hi afegiria que el símil de la pau realment a mi no em satisfà, perquè si recordeu, 40 anys de pau els vam tenir i van ser amb el franquisme, i era el gran eslògan, era que amb el franquisme havien tingut 40 anys de pau, per tant, això sol no, i a més jo ho posaria amb
sí que es, està bé parlar d'Europa, però escolta, ho hem vist impossible, és que som molts els que no érem independentistes fa 5 anys, o fa 3 o fa 2, però davant de la realitat és que és absurd, no pots anar donant cops de cap a la paret amb gent que no et vol ni escoltar ni et vol atendre de res, és a dir, no hi ha cap altra solució. Ens hem convençut tots de que no n'hi ha cap altra. L'oportunitat la tenim aquí, en un país nou, construir-lo de nou i fer-lo a la nostra mida amb justícia i amb igualtat. Bueno, sí, referint a això, vull dir, quan nosaltres parlàvem, ja tornant una mica doncs, més a l'àmbit aquest, perquè sembla que l'europeu doncs, no ens agrada parlar-ne, doncs, referent ja potser més a l'àmbit així de països catalans i de més, sí que vull dir, nosaltres ja he dit a la introducció doncs, que apostàvem fermament per una independència per canviar-ho absolutament tot, que més enllà, vull dir, donem per suposat, i això passa molt sovint, i a més aquí el debat s'ha donat en diverses ocasions i en algunes intervencions, que s'ha donat per suposat doncs, que pel simple fet de tenir un estat nou tindrem també un, diguem-ne, un benestar o un augment del benestar cap a les classes populars i cap al conjunt de la població, que jo en tot cas no veig de per se de cap manera, només tenint en compte l'àmbit nacional i fronterer, si en volem dir així, i en tot cas vull dir, penso que és interessant doncs, que com més enllà de parlar també de l'àmbit exclusivament nacional es parli també doncs, de tots els problemes que com a classe popular tenim i hem de fer front també més enllà de l'àmbit nacional, és evident, i això que ningú ho posi en dubte, perquè llavors m'enfado molt, és de que la CUP és una candidatura eminentment independentista, però també i clarament aposta doncs, també per un alliberament social als Països Catalans. Per tant, vull dir, crec que també cal tenir en compte, més enllà de l'àmbit nacional, doncs, tota aquesta vessant social, que moltes vegades la donem per suposat, però amb la qual també cal treballar-hi i cal fer-hi front. Per tant, vull dir, des dels municipis també, Potser és un debat intens, però és que ara toca municipals, ara hem de parlar de nosaltres, hem de parlar dels carrers, de què pensem, tenim molta feina a fer això. I és molt i molt important parlar d'aquí, perquè aquest debat és de polítiques, de polítics del Parlament. I Europa, torno a dir, tot el que sigui la unió aquesta, crea molt més benestar. Estic convençuda, tot el que sigui fronteres, banderes, creen enfrontaments. Hem d'anar molt alerta, hem d'intentar millorar, i millorar vol dir fer una ciutat increïblement nova. És un moment de reactivació econòmica que cal aprofitar i cal tirar endavant amb indústria, amb turisme, amb comerç, i aquest debat que ho tinguin al Parlament. Perdó, però algú més vol parlar? No, no, és que jo vaig demanar paraula. Sí, vull dir que... sí, sí, sí. Si haguéssim de fer la connexió Europa-municipal, també hi és, vull dir que al final, per exemple, a nivell de treball en xarxes de ciutats, ho hem de fer molt més, això de vincular-nos a ciutats i de regions europees per poder accedir a projectes europeus, però també per compartir bones pràctiques i per treballar conjuntament. No? I el mateix amb les nostres empreses, el gran repte que tenen és sortir fora, i el fora més immediat i més fàcil és Europa. Aleshores, hem d'ajudar-les a fer aquest pas sense el qual difícilment creixeran i sense grandària en el món actual patiran més. Per tant, hi ha una vinculació. Jo? Ah, va, sí, sí. No, en el cas aquest que tu parlaves, sí que és evident que estem parlant d'eleccions municipals, sí que és evident que cal arranjar els carrers i és evident que tenim moltes tasques a fer des dels municipis, però aquesta setmana precisament algú em demanava, em deia, he portat al ple moltes coses durant 8 anys que no tenien res a veure amb l'àmbit municipal. Clar, però és que per nosaltres la concepció és que des del municipi es construeix la realitat. Per tant, vull dir, des del municipi nosaltres construïm els Països Catalans que volem, des del municipi nosaltres construïm l'Europa dels pobles lliures que volem. Per nosaltres arranjar un carrer sí que és primordial, de la mateixa manera que és primordial doncs, que unes persones que travessen l'estret no morin, d'acord? Perquè tenen unes condicions de vida lamentables. Per tant, doncs, per nosaltres sí que és cert doncs, que estem treballant i estem apostant per treballar a nivell municipal, però no per això deixen de tenir menys importància la resta d'afers, no? Sí que és important doncs, que, jo que sé, que la meva veïna doncs, a final de mes s'hagi pogut escalfar i
hagi pogut, no sé, menjar cada dia de la setmana, que és altament important això, perquè dignifica i és per nosaltres un àmbit primordial. Però és que des d'aquí construïm el país, és des de les petits espais, des del municipi on es construeix la resta del país. El país que volem, el país on volem viure de forma lliure, de forma digna, per desenvolupar-nos també com a persones en tots els àmbits. Per tant, doncs, crec que és imprescindible que des del municipi es concebi, com ja he dit en diverses ocasions, doncs, tot l'engranatge que ha de portar doncs, a la consecució objectiva del país. Alguna intervenció? Bé, sí, remarcant això, és evident el que deia, des dels ajuntaments es forjarà tot el país, és que si no quin sentit té que siguem aquí, que vulguem aplicar unes polítiques determinades. Sí, des de l'immediat que té el ciutadà hem de créixer cap al general, i si no, després parlem de que els polítics s'allunyen de la realitat. No, la realitat és aquesta, i la realitat és des del municipi i des de l'Ajuntament. És la més propera al ciutadà, que evidentment és que això d'arranjar carrers és que és l'obligació de l'Ajuntament, no. Ja és potser de les úniques obligacions que la llei ens obliga en aquest sentit, no? Per tant, el que hem de fer és pensar en coses més grans i tot fa un conjunt de coses que fan doncs, que creixem com a ciutat i com a país. I, evidentment, aquestes eleccions posen el primer pilar del futur país que volem i que votarem el 27S. Això que dius, això que estem obligats a fer, és la primera cosa que no fem. No estem arranjant els carrers. És que tenim obligacions. No ho estem fent. No estem fent res d'això. Clar que és impensable no pensar en construir un futur, però és que com que Catalunya també és plural, és diversa, molt diversa, ve d'on ve, no oblidem que és un pool de cultures i de races, no oblidem això. Com que és això, tindrem que estar d'acord entre tots de quin model de país voldrem. No només serà un país independent, o no, ja ho decidirem, no el 24 de maig, el 27 de setembre, ja ho decidirem entre tots. Allò sí que seran plebiscitàries, o ho interpretarem així, si més no. Perquè d'altres ho interpretaran com autonòmiques. I també és una realitat que no podem oblidar. O sigui, a veure, he sentit moltes coses sobre això, però és que qui està convençut d'una cosa no se li té que convèncer. És a qui no està convençut, a l'indecís. Fa poc que en parlàvem amb el senyor Viernes. Vull dir, segur que aquí hi ha gent a la sala que és que no em votarà mai. Però la que no em votarà mai, ja no tinc. No tinc. Amb aquest objectiu no tinc que fer res amb ells. Els hi tinc que tenir molt de respecte. Ja està. El que sé que em votarà, tampoc tinc que fer res, tinc que cuidar-lo. I l'indecís és aquell que amb el discurs i els fets tinc que intentar convèncer. Pues això és el que s'està fent des de formar, inventar, voler un nou país. Està, però el que quedarà, caps als presents i nets, ho sabem, això és fer apologia d'algú, no és veritat, no sabem. Sabem el que volem, però de diferent manera. Però segur que tindrem la capacitat, si més no a nivell municipal, surti qui surti, de posar-nos d'acord perquè la Berga, que ens demanen, a partir d'aquí, el de més, jo sempre intento primer un esgrau, després a l'altre. Si miro a dalt de tot i no començo a pujar, no anem bé. No, però és que jo penso que, no és que els ajuntaments no tinguin res a veure. El 27S o el 28 s'hauran de prendre unes decisions des dels ajuntaments. S'hauran de prendre unes decisions importants pel país des dels ajuntaments. I necessitem ajuntaments que sàpiguen i tinguin clar el que nosaltres creiem que ha de ser el futur de Catalunya. Tu has dit el que vosaltres creieu. Sí, veure, i em reitero, jo no he dit que l'Ajuntament no tingui res a veure, em reitero, i el teu punt de vista, que és el teu, el d'ell és un altre, el que representa el d'ell és un altre, el que representa el d'ell és un altre, i el meu un altre, tindrem que posar-nos d'acord. I no quedarà més remei. I per què serà? Home, inicialment per la viabilitat, pel dia a dia de Berga.
Ja està? No, però és que hi haurà decisions que transcendiran, transcendiran. No t'he dit que, però no t'he dit que primer Berga, el que decideixi Berga és el que tenim que fer. Que decideix ser independent, doncs endavant. Que no ho decideix, doncs endavant. Tan fàcil com això. Alguna intervenció més? Doncs deixarem aquest bloc de procés nacional tancat i ara sí, toca ja la clausura del debat amb les intervencions finals dels diferents candidats que tornarem a fer de menor a major. Per tant, torna a tenir la paraula. El Joan. I què tinc que dir ara? El missatge. El missatge. Ah, el missatge. Ah. Que et voti. Ara ve quan demanes el vot. Pot ser un resum, pot ser una crítica, pot ser demanar el vot, en fi. No, no, jo no faré ni crítiques ni resums, perquè, va, si fas crítiques tothom et pot criticar, les teves que siguin constructives, el resum tampoc cal, perquè crec que, no ho sé si ha sigut així, que m'he explicat amb prou claretat, el que tingui algun dubte em pot venir a veure, jo intentaré convèncer. Sí que sé que ni hem tingut representació, no hem estat representatius per dues coses. Primer, perquè la gent no ha confiat en nosaltres en els últims 25-30 anys. Això és una realitat. El que ho negui és que no acaba d'estar. I és una mica culpa també de nosaltres, des d'Iniciativa, doncs de no saber a constància o portar el programa a la gent. És fàcil, no? Jo crec que amb això, doncs, sense... No cal tirar piropos, però la CUP poder s'ha pogut fer-ho més bé i no tenim res a veure, que consti, res a veure. Vull dir, el programa, les coses en pla, però l'execució és diferent. Sí? Aleshores, què demana? Home, com que el vot fidel sigui poc, ja el tenim, doncs anirem a buscar aquests indecisos, perquè la resta tampoc ens votaran. Però, mireu, a vegades la fragmentació d'un ajuntament també dona prou marge com per poder fer pactes, no? I no és un ajuntament tan rígid i tan autoritari que dona la tranquil·litat d'una majoria absoluta. Jo no la voldria per Berga en els pròxims 4-8 anys, però qui la vulgui, doncs que tingui un consens de cadascú i que faci el que vulgui. Jo busco això, el vot d'aquesta gent que ja ha votat a diferents forces polítiques i avui dia diu, ostres, m'ho tinc de rumiar perquè no ho tinc clar. Pues a veure si ho decantem cap aquí. I gràcies a tots. El torn per la intervenció final de la candidata d'Esquerra, Aniol Garriga. Sí, bé, una mica amb la línia que el que dèiem fins ara, nosaltres sí que creiem que aquest 24 de maig ens hi juguem molt. Creiem això, que els ajuntaments posaran la primera pedra de la República Catalana i que tots hi tenim un paper molt important. Nosaltres demanaríem, doncs demanaríem que tothom anés a votar, que tothom participés, perquè del futur de tots en depèn aquesta primera ronda que són les municipals i que el 27S acabarem de rematar. En aquest sentit, nosaltres diríem que es votin a opcions, i aquesta és la nostra demanda, les tres opcions que hem signat l'acord amb l'Assemblea Nacional Catalana, perquè d'aquí en sortirà el nou país, que és el que busquem entre tots. Per repensar aquest país, hem de repensar primer les ciutats, i repensar-les vol dir replantejar-les de nou i sense les eines que ho faran possibles amb aquesta oportunitat que en generarà la República Catalana, no ho podrem fer. Per tant, doncs demanaria a tots molta participació pel 24 de maig i que d'aquí en sortir els nous ajuntaments que faran aquest país més gran i, si pogués ser, i això espero que serà així, la República Catalana. Gràcies. Perfecte, el torn per la candidata de la CUP, Montse Venturós. Bueno, la veritat és que com a conclusions així no ens hem preparat massa res, però sí que parlaves ara tu de la participació del 24 de maig, que és altament important, però per nosaltres, més que aquesta participació, que també és important el 24 de maig, el que demanem és una participació col·lectiva i diària en tots els afers que ens involucren com a classes populars en el treball des dels municipis, des dels àmbits, diferents àmbits de les vostres vides, que prenguem el pols de les nostres vides, que siguem capaces
de posar-nos davant de diferents situacions i decidir per nosaltres i prendre aquestes decisions de forma col·lectiva. Que és hora també que les persones entrin d'una vegada per totes a l'Ajuntament. Nosaltres ja hem parlat a vegades i molt sovint que hi ha diferents mecanismes existents a nivell institucional per poder participar també des de les entitats, des de les associacions i des de les organitzacions, i que també hi ha mecanismes de participació més enllà també de la institució, i que per tant nosaltres és bàsic que les persones treballeu des de les associacions i des de les organitzacions, que sigueu vosaltres les que marqueu i les que decidiu com ha de ser el treball dins de l'Ajuntament. És a dir, no pot ser que el 24 de maig, i això ho hem dit moltes vegades i ho torno a dir, poseu un paperet en una urna i us n'oblideu fins d'aquí 4 anys, el tercer diumenge de maig del 2000 no sé quan. Per tant, doncs, és una crida, si us plau, a la participació, a l'empoderament popular, al treball col·lectiu, i a fer d'una vegada per totes que la vida sigui absolutament nostra i que no la decideixi absolutament ningú més que nosaltres. Ja està. Molt bé, el torn per la candidata del PSC, Rosalía Monroy. Bé, agafant el fil dels ajuntaments, de polític d'ajuntament, necessitem un ajuntament obert, absolutament obert, perquè l'ajuntament són tots, tècnics i treballadors, veïns i polítics. Hi ha d'haver més comunicació, és una cosa que se sent molt pel carrer, que no tenim prou comunicació. Tots els que estem aquí estem dient pràcticament el mateix. L'Ajuntament necessita més obertura, d'acord? Necessita un lideratge polític clar, un gestor clar. Per això estic aquí, per això em vaig oferir. Penso que ho puc fer, tot i ser en política municipal, que és molt arriscat. Clar que quan et fiques en política, què vols? Que tothom estigui bé. Les persones que ens posem, ens exposem 365 dies a l'any, 24 hores, a nosaltres i a la nostra família, és perquè volem fer les coses ben fetes per nosaltres i pels nostres veïns. Vull això, treballar per l'Ajuntament i tirar endavant les meves idees i del meu grup. Per això estic aquí, per això em presento i per això demano el vostre vot. Perfecte, torn de clausura pel candidat a l'alcaldia de Convergència i Unió, Antoni Viernes. Bé, d'entrada, jo crec que els propers 4 anys seran bons per Berga i estic convençut que més ho seran més si se'ns torna a fer confiança i podem continuar el projecte que està encetat, actualitzar-lo i donar-li un nou impuls. Jo ara m'imagino d'aquí 4 anys, si hem de passar l'abans, què podrem dir, i crec que podrem dir que l'atur i que l'economia ha millorat sensiblement, perquè hi ha una conjuntura favorable, però perquè la sabrem aprofitar els empresaris, la gent del món dels negocis i també les mesures que hi afegirem des de l'Ajuntament. Penso que donem un pas endavant a nivell d'equipaments. La Generalitat ens farà el complex educatiu del Serra Nuet, també li exigirem que faci l'estació d'autobusos. Per part de l'Ajuntament haurem d'ampliar el cementiri, haurem de poder donar per tancada ja l'ampliació i adaptació per tractar nutrients a la depuradora. Haurem de fer totes aquelles polítiques de joventut que inclouen també l'equipament per a joves. Tindrem un conservatori de música, tindrem una FP dual en marxa, tindrem la rehabilitació d'elements patrimonials importants com el castell i la Torre de la Petita, que a més seran visitables. Haurem tret suc d'aquells 4 motors turístics que abans parlava, que cada un d'ells és molt potent, imaginem-los en el seu conjunt. Haurem avançat un pas en la sostenibilitat, amb les calderes de biomassa, que a més ens donaran un estalvi econòmic. Haurem fet el canvi de lluminàries de la ciutat, que ens permetrà tenir encesos tots els fanals, i poder haurem de posar-los més seriosos i tenir més èxit en la lluita contra l'incivisme, que és un càncer que fa molt més mal que no pas alguna d'aquestes mancances físiques que abans s'han comentat. I tot això, si ens ho permeteu, ho farem a l'equip de Convergència i Unió, que és un equip que agafa la bandera que ens deixa el govern sortint, però que alhora és un equip renovat. Tenim noves idees, tenim nova empenta, tenim noves ambicions i estem disposats a deixar-hi la pell. Això sí, necessitarem de tothom, abans ho deia, i no és un tema purament de participació, és un tema d'arremangar-se. És a dir, més enllà que doneu l'opinió i que feu crítiques, que això sempre seran benvingudes, es tracta que tots ens hi posem des de la definició i la consensació de la definició dels problemes fins a aclarir on volem anar, com hi anem i què hi posa cadascú. I si una cosa volem que ens distingeixi aquests propers 4 anys és la proximitat. Això és gratis i a més és una cosa que ens ho autoexigim els membres de la candidatura.
volem poder tenir un contacte directe i continuat amb la gent per tal de que sigui possible això, saber la reacció a l'acció de govern, però també poder demanar de tothom la seva contribució. I així tindrem una ciutat de la qual podrem sentir-nos molt orgullosos i podrem exhibir-la i donar-la a conèixer al món amb aquella autoestima que els berguedans hem de poder caracteritzar-los per ella. Gràcies. Molt bé, doncs acabades... Acabades aquestes intervencions finals, tanquem el debat electoral organitzat per la Nació Berguedà i pel grup de debat de joves berguedans en cercle. Agraïm molt l'ajuda dels patrocinadors de Fandaines del Berguedà, Tractaments Ecològics, de Ballús, Pneumàtics i Carburants i de l'Agència Citar, perquè pensem que això és útil que hagueu vingut, és útil que escolteu totes les propostes, que escolteu a cada candidat, per construir tots Berga, entre tots, com cregueu que s'ha de construir. Per això donem especials gràcies als patrocinadors que ens han ajudat a fer aquest debat. I ara sí, res més, deixem-ho aquí perquè encara serem a temps de veure el principi del partit.